a Eivissa, perduda lluny, com els meus anys d'infància, sempre ha frustrat que el meu retorn evoqui tots els records que el temps esborra. Sonen encara els mots que tot ho identifiquen i em torna el gust del peix, la passejada fins a la mà, damunt la bicicleta, l'alba claror de les salines cobri llunyans camins i enmig de la carrera donar la mà perquè la nina jugui. No és precedent la cura escrupolosa ni és conseqüent la inversemblant permuta, però he mirat com els quadrats mantenen la servitud del celebrar i es mostra l'altre terrer com es mitjà d'estampa mentre l'illot s'aixeca inconfusible. Plana el record en l'aire i les imatges omplin els ulls de visions novelles mentre la pau retorna al nom de l'illa.